TV sí, pero si no, no. La Ahora, camisa el esta. segundo nos explica qué es que hace. Bon dia, xiquets i xiquetes. Vos voy a contar un conte que es diu La Caperuceta Roja. Hi havia una vegada una xiqueta que es deia Caperuceta Roja que estava en casa de sa mare. Bon dia, xiquets i xiquetes. I sa mare li va dir: Caperuceta, porta-li esta cistella a ta mare que a la teua àvia que està malalta i no pot viure. I no parles amb ningú. Vale, mare. Entonces es va anar. I de sobte va aparèixer un llop. Hola, xiquets i xiquetes. Hola, xiqueta, com estàs? I molt bé. On vas? Vaig a casa de la meva àvia a portar-li esta cistella a menjar. Ah, vale. Pues tira per aquí que mi carregar les més pronto. Vale. Adéu, Adéu. què has? Però el llop li va enganyar i li va dur per el camí un menjar. I el llop va anar per el mig i va tocar a la porta. La teua xiqueta. Entra que està I se la va menjar un bocal i va ficar la seva roba. I va aparèixer Caperuceta Roja. I va arribar a la casa seva. Passa, que està oberta. Hola. Es porta esta cistella a menjar que m'ha donat la meva mare. Molt bé, deixa-ho ahí, gràcies. Ui, no se veia ben grandet. Espera a escoltar-te millor. No és tan grandet. Espera a olorar-te millor. Ui, quina boca més grandet. Espera a menjar-te millor. I després, amb una panxa molt gran, va anar al riu a descansar. I va aparèixer un caçador. Bon dia, xiquets i xiquetes. Uy, ¿pero qué es eso? ¿Pero qué es ello de la panza muy grande? Y aparece la abuela y dice: